Bona tarda. Bona tarda. Els nens i nenes de la classe de la geganta i el robafaves faran l'obra del caganer. Fet aquí que un dia el caganer va posar-se a la vora del riu. Peix baixet de la canya, de la canya. Peix baixet de la canya, sabronet. Els pescadors li van dir: caganer, què hi fas aquí? Que no vols que portaràs l'aigua. Vés-te'n a un altre lloc. I el caganer va contestar: i el caganer va contestar: ara jo que m'encanta! I el caganer, tot seguit, se'n va anar al prat on pasturaven els nens. I el caganer va contestar: ai, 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 ai. I el caganer, tot seguit, se'n va anar una mica empipat i va arribar a la font. Sí, correnta la roba, a la font has d'anar. Va, que jo quiero inventar, doncs ja va a la brava. El caganer va contestar: ai, ai, que se m'està! I el caganer, tot seguit, se'n va anar molt i molt empipat. Pel camí va trobar uns pastors. Pastoret, on veniu? De la muntanya, de la muntanya. Pastoret, on veniu? De la muntanya, a veure els teus. I quin temps fa avui? Plou i neva, plou i neva. I quin els pastors s'ho van pensar i li van dir: caganer, caganer, vés a la muntanya, fes un bon forat i te veus quan aquí s'acaba. I el caganer així ho va fer. Vet aquí un gat i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fet.